Porqueta. Hola, em dic Pepa. Us presento en Jordi, el meu germanet. Ara ve la nostra mare. I ell és el nostre pare. Pepa la porqueta. La meva cosina Clàudia. La Pepa i en Jordi han sortit al jardí a jugar. Passa-me-la, Jordi. Me l'has tirat massa fort, home. Guanyo jo perquè no val tirar tan fort. Ara em toca a mi. He tornat a guanyar. Pepa, Jordi, avui us vindré a veure la vostra cosina, la Clàudia. Que bé! Vindrà la Clàudia. Jordi, la Clàudia ja és molt gran, com jo. Si diu que ets molt petit i que no vol jugar amb tu, no t'enfadis, eh? La Clàudia voldrà jugar amb tots dos, ja ho veureu. Ja han arribat! La tieta ha portat la Clàudia perquè passi el dia a ca la Pepa. La Clàudia és la cosina de la Pepa i d'en Jordi. I és una mica més gran que ells. Bon dia, Clàudia! Bon dia, Pepa. Bon dia, Jordi. Apa, fins ara. A què voleu jugar? Jo vull jugar a tocar i parar. A la Pepa li agrada molt aquest joc. Encara jugues a això? Si és un joc per nens molt petits. De fet, només hi juguem perquè és el joc que li agrada a en Jordi. Molt bé, ho farem per en Jordi, doncs. Com hi jugueu? Com ho fan els grans o com hi juguen els nens petits? Com ho fan els grans? Començo jo. Pepa, pares tu. A veure si m'atrapes. Ara para la Pepa i ha d'atrapar la Clàudia i en Jordi. No m'atrapes. Tu, Jordi, no em costarà gaire atrapar-te perquè ets molt petit. Això no s'hi val. No l'has d'ajudar, en Jordi. L'ajudo perquè és molt petit. Vols que t'ajudi a tu? No, a mi no m'has d'ajudar. Jo ja sóc gran com tu. Au, vinga, doncs, a veure si ens atrapes. No ens atrapes. No ens atrapes. No m'agrada aquest joc. Per què no juguem a una altra cosa? Molt bé. Jo sé un joc molt divertit i aquest és per grans. Es diu 1, 2, 3, pica paret. 1, 2, 3, pica paret. Jo hi vull jugar, jo hi vull jugar. Com s'hi juga? N'hi ha un que para i que s'ha de posar d'esquena. I els altres s'hi han d'acostar a poc a poc. Que bé! Vull parar jo! Vull parar jo! La primera de parar és la Pepa. Mentre està d'esquena, els altres s'hi han d'anar acostant. Però si la Pepa gira i veu algú que es mou, ha de tornar al començament. En Jordi s'ha mogut. Has de tornar a començar. T'he tocat. He guanyat. T'has mogut quan encara no estava a punt. En aquest joc et pots moure sempre que vulguis. Oi que sí, Jordi? Ara és la Clàudia la que para. La Pepa i en Jordi s'han de quedar ben quiets. Ai! Pepa, he vist com et movies. Torna a començar. No hi ha dret, has mirat massa estona. El que para s'hi pot estar tota l'estona que vulgui mirant. Torna a començar. Ha guanyat en Jordi! Podem jugar a un altre joc? Sí, però ha de ser un joc de nens grans. Ja ho sé. Jugarem al meu joc preferit. Aquest sí que és per grans. Jordi, saps quin és el joc preferit de la Pepa? El joc preferit de la Pepa és saltar sobre els bassals de fang. Sí, Jordi, si vols saltar sobre el fang t'has de posar les botes. Té, Clàudia, també te n'he portat unes per tu. Jo ja sóc massa gran per jugar a saltar els bassals. Oh, jo també, doncs. A en Jordi li agrada molt saltar els bassals de fang. A la Pepa també li agrada saltar-hi, però ara es vol fer la gran. M'han dit que ara toca jugar a saltar pels bassals. Al pare i la mare també els agrada molt saltar sobre els bassals de fang. Sí, que sembla divertit. I tant! Molt divertit. Ben mirat, potser sí que hi podem jugar a això, les nenes que ja són grans. Sí! És clar que hi podem jugar! Corre, corre! Ja venim! A la Pepa i la Clàudia també els agrada molt saltar sobre els bassals de fang. A tots els agrada. Fins i tot a les nenes grans.